bona nit, segons en quina hora mos estigueu escoltant. Benvinguts i benvingudes un dia més a lo Pixtec. Hola, el vostre programa de videocast, de podcast, en les notícies més interessants, mentida. En les notícies que per nosaltres són més curioses, més rellevants i que pensem que a vosaltres, en una mica d'humor i bon rotllo, i per què no, tonteria, vos pot entretindre i vos poden agradar. Sí, perquè això és la nostra intenció amb lo Pixtec. Lo Pixtec. Per cert, la setmana passada no vam tindre programa perquè Cimer Valenciana va fer un tardeo. Toca't la xitxana. Vaig fer això, toca'm la xitxana. La figa. Vaig tocar la figa. Va petar, la Cimer va petar i diu mira, avui no... Ja. Però bueno, no patiu perquè avui hem fet programa. El que passa és que la venta que tenim actualment tant al País Valencià com a Catalunya està sent forteta i se mos ha endut l'hora. Imagineu-vos. S'han ficat d'acord i tenim tots els països catalans bufant. Lo que sí que m'agrada dir, moment seriós, sí que m'agradaria dir que tenim un tema... Puta Israel! Ui, perdó, se m'ha escapat. Què vam dir de política violista? Perdó, pensava que anaves a ficar-te sèria i dic, hòstia, igual... És perquè n'hi ha un incendi a Beniarrés merda. al País Valencià molt xungo que s'està arrimant ja a certs pobles del voltant. També és molt seriós. I esta ventolera no ajudarà gens. I la ventolera no ajuda. Ni que estiguera meditat, mira el que te dic. O sea, no hi ha hagut un punyetero incendi des de l'estiu hasta aquí. Ja estem tornant a política? Perdó, no és política. Vam dir que política no. Però que no és política. No. És a dir, prou. De l'estiu aquí tecnologia. no hi ha hagut un incendi. I de sobte, avui té que fer vent. Hosti, un incendio! Bueno, li direm al violista que després he dit el vídeo. No, ¿vale? per què? Siguem realistes, o sigui, la vida està plena d'estos xicotets imprevistos que es poden comentar. No bueno, dit això, me pica l'ull. Avui intentarem fer una miqueta més curtet, perquè sí que és veritat que quan comences a mirar la setmana de notícies que tenim han sigut 2 setmanes, ¿vale? I sí que hem intentat triar les coses més destacades que ens han paregut, com ha dit el violista abans, més interessants per a nosaltres i per a vosaltres. L'agenda sí que la tenim una mica curta i més a nivell internacional, però també parlarem d'això, i l'editorial estarà una miqueta guiada també per l'espai, però ara en parlarem. I per la política sense voler, ja veureu ja. Esperem que estiguéssiu molt bé, que vos estiguen agradant aquesta nova temporada, que vos estigui agradant i que esteu gaudint del I si no vos agrada, pues no vingueu, tio. Us feu fotre, no cal que passeu, ja està, no. Bueno, dit això, n'hi ha moltíssimes coses, n'hi ha moltíssima feina i la indústria del videojoc no para. Com li agrada xerrar a esta xiqueta, tu. Així que, violista, anem amb l'editorial, però abans... La editorial... Espera, faré la intro després del pop-pop. Primer el pop-pop, vinga. La editorial! I ara és quan tots els vidres de les vostres cases rebenten. Yeah! Què tenim d'editorial, violista? D'editorial tenim... NASA. ¿Nasal? NASA, no tenemos NASA. ¿Nasao? La retransmissió de la NASA a Twitch i aproparem... Pues bueno, que resulta que... Perdó, anem a ficar-nos, tornem, recapacitem. La NASA es fica a retransmetre a Twitch. D'un temps a esta part, la NASA s'ha ficat a fer directes a les plataformes digitals més conegudes com YouTube i Twitch i intentant apropar-se una miqueta més a la societat jove i bàsicament per tal de generar curiositat respecte a la ciència, així que, bueno, amb aquestes plataformes. Què? Cimer, tu estàs d'acord? No estàs d'acord? Et sembla que és populisme pur i dur, màrqueting pur i dur, acabarem en gorres, en samarretes i tots despilotats, en la NASA tatuada al pit? Com ho veus, això? Això és massa heavy, violista. Bueno, escolta, ni aquí se'n va a veure la Kings League perquè no pots anar a veure la NASA en una banderola. A mi m'agradaria, de fet jo seria molt a la Kings League o a la NASA? De la NASA, vale. Fangirl de la NASA. De fet, no me puc morir sense anar a la NASA. Mare de Déu, I comprar-me la gorra i la samarreta, que té tot el món, però jo la vull comprar allà. Vale? Bueno, dit això, a veure, el tema és que nosaltres a casa som, com ja sabeu, som molt seguidors de totes les expedicions i així des de l'espai exterior que fa la NASA o SpaceX, ¿vale? Que també ho retransmitís la NASA.
què passa? Doncs que ahir just estaven fent treballs de manteniment de l'estació internacional, de l'estació internacional ISS, International Space Station, ¿vale? Muy bien. ¿Vale? Jo O t'anava sea, a dir molt fort que em sortia abans en Estació anglès. Espacial Internacional, però... M'he liat. Bé, has arribat Però tu bueno, soles. Bé, està bé. He arribat. En anglès, però he arribat. Què passa? Que estàvem fent tasques de manteniment i me vaig posar a veure-ho mentre fèiem la feina, ¿vale? Mentre fèiem la feina, pues jo estava fent feina i vaig estar mirant com estaven fent les tasques. A més, estava molt xulo perquè al principi, en un simulador, t'explicaven quines serien les tasques a desenvolupar. També entenc que ho han de fer perquè no és com sortir al menjador de ta casa amb la caixa de ferramentes i arreglar el que tingues que arreglar. Allà qualsevol error te costa la vida. ¿Vale? Així que van fer una simulació al principi i després ja van poder veure l'espai exterior, que com sempre espectacular les vistes, i tenien 2 càmeres dels diferents astronautes, un d'ells era dona, per cert, una enginyera, que ara no me'n recordo com se dia, i la veritat és que estava molt xulo, perquè estaves veient com estaven treballant, però la càmera frontal que tenien al cap i tal. I a més es veia tal, però en una qualitat espectacular. És a dir, estàvem veient en temps real com estaven fent els treballs a l'hora que estaven retransmitint a Twitch. Però bueno, és que és normal, no? La NASA ha de tindre bona qualitat per a poder retransmetre. 9 hores van estar, nenes? 9 hores van estar finalment? 9 hores. Hòstia, tu, que bestial. Però tot això comporta el que us he explicat abans, la premissió, missió... La preparació. De fet, quan vam començar a veure-ho, mentre explicaven el simulador. Estaven explicant la simulació i quan van anar les càmeres en directe, just estaven preparant dintre, col·locant la motxilla propulsora... Brutal. Era com una punyetera pel·li, tio. De tancar els extrems del traje, etc. Bueno, una passada. I com sempre, el que he dit abans, no? Espectacular, totes les imatges que s'estaven veient. Així que, per què parlem d'això en l'editorial? Doncs perquè el tema que comentava en la introducció el violista, apropar als joves la ciència, abans se feia, Per què? Perquè estava a YouTube i evidentment estaven els vídeos del canal de YouTube de la NASA, etc. i ho podies veure perfectament, i SpaceX també té, Elon Musk també té canal. Però què passa quan ho portes en directe a una plataforma que principalment els seus consumidors són gent jove? Doncs perquè estàs donant un pas més a obrir la ciència a la joventut. És quantificable a Twitch? Doncs no és quantificable, però sí que és veritat que en el xat se veia molta gent que estava flipant, que no sé què, que n'hi havia gent que estava amb els seus fills i filles, que n'hi havia gent... O sea, igual que la llengua, que parlo sempre, s'ha d'adaptar als nous temps per a poder sobreviure, crec que la ciència, en aquest cas, també s'ha d'adaptar als nous temps. En aquest cas, tecnològics. Amén. M'ha quedat bé, no? T'ha quedat preciós, ja pots canviar de secció. Ja puc canviar de secció? Arrem. I vos recordem que està la plataforma de stream pròpia de la NASA, NASA Plus, que també podeu mirar. Que de fet encara no l'hem estrenat, violista, no l'hem anat a veure. Ai, que trist. Segur que ell sí que ho ha fet però no m'ho ha dit. La Simer veu el futur. Per què veig el futur? Perquè encara no s'ha estrenat? Perquè veus el futur. Merda! Anem a canviar. La pitoniza Simer. Anem a canviar. Si és que estem connectats, violista. Estem connectats. Tenim teletutia. Transició. I arribem a la repassadeta. Santiago, de veritat, anem a veure. Vos he de ser sincera, i és que no he escoltat mai els nostres podcasts. Jo sí. Perquè quan vaig al bus, i a vegades t'he de dir que som tan imbècils que m'enric i tot a soles al bus. A veure, si nosaltres mos riem, si tu te'n rius quan l'escoltes, això és positiu, no? Però cal entendre que jo m'enric perquè les meues xorrades, les meues bromes, el meu humor absurd i negre en ocasions i pesat, m'agrada. Clar, a lo millor si fico el podcast en veu alta, com fan els kinkis i els nanos nens a l'autobús, en la música basura, igual no se'n riuen. Igual seria un problema serio. Igual, no sé, igual me foten fora de l'autobús a pataes, saps? Vull dir que és que tampoc no... Bueno, pues mentre a tu se te plantegen, si te tiren a pataes d'això,
està bé saber que te'n rius del teu propi podcast. Jo la veritat és que per vergonya no m'escolto, però no m'escolto mai, res. Ni me miro quan surto a la tele, ni miro els meus directes, no me miro res. Però bueno, parlant de res, lo que no és res lo que no és NASA, el joc, no és NASA de NASA. És el jocarro que portem a la repassadeta. Violiste, quin és? Alan Wake 2. Ai, és que està xulo! Vale. No és Alan Wake. Ha quedat clar? Pues eso. Ai, que m'ofego, per favor. Estic plorant. Bueno, Alan Wake 2, que la veritat és que és espectacular. De fet, avui un amic m'escrivia per Telegram, Neusimer, has de jugar a l'Alan Wake 2. Tremendo. I me passa un mem, que després vos passarà el seu compte. I li escric jo, porto 7 hores. Quin jocarro. 7 hores en 2 dies, Vull dir, tinc els ulls que jo no sé ni com estic viva. Bueno, Alan Wake, vaig a treure la xuleta, perquè Micromania... La xulla. Micromania, la veritat és que tenia un anàlisi molt bo, però que no l'havia llegit perquè no havia jugat i jo volia jugar sense spoilers i sense res. Vale? Alan Wake 2, per a situar-vos, contextualitzar, va començar en Alan Wake fa vora 13 anys, més de 10 anys, vora els 13 anys. Vale? Després de la primera entrega de l'Alan Wake, se va fer un remastered que a dies d'ara ha aconseguit cobrir tota la despesa de màrqueting i de gestió. De gestió o de creació del propi joc. Bueno, això. Això què vol dir? Que l'Alan Wake 2 ha agradat tant que la gent s'ha comprat l'Alan Wake 1 Remastered per a poder entendre la història del 2. Per què? Doncs perquè Alan Wake 2 l'lore està lligat. És una continuació de l'Alan Wake 1. ¿Vale? Perquè moltes vegades mos porten nous jocs d'una saga, però que potser pues, han canviat els personatges, etc. No, això és una seguida, ¿vale? Entrem en el món... No vos vull fer spoilers, però Alan Wake al final se queda en un lloc, ¿vale? En un lugar oscuro, que es diu un lloc fosc. Sentadito se quedó. Sí, sentadito se quedó, escrivint, ¿vale? Per salvar a la seua dona. Escribiendo una canción. Total, Remedy torna amb aquesta història i és que han passat 13 anys des de la desaparició d'Alan Wake, ¿vale? En aquest cas estem entre dos mons que tampoc vos vaig a desvetllar perquè no l'he acabat, francament. Són uns 20 capítols. Són uns 20 capítols, és a dir, que podríem estar plantejant que podrien ser unes 16 hores de joc, més o menys. Quan podria durar cada capítol sol? Depèn, estem comptant que alguns capítols han durat 50 minuts i altres han durat 1 hora i mitja. I això depèn moltes vegades perquè, per exemple, si tu fas a modo runner, segurament durarà menys que si ho fas en modo gaudir com tu fas. Clar, és que una de les possibilitats que te dona Alan Wake 2 és que hi és un món mig obert. És a dir, tu te'n pots anar a la zona del costat a fer missions secundàries, a buscar easter eggs o objectes especials, col·leccionables, etc. Vull dir, n'hi ha contingut, però no n'hi ha molt per a que t'embafes. Clar. Saps? Està molt interessant. Però a mi el que m'interessa és el concepte dels dos mons, ¿vale? Perquè estàs intercanviant-te amb els dos personatges, que un és una dona, una agent de l'FBI, que es diu Saga, Saga, ja m'ho van dir, esta broma ahir al xat quan vaig començar l'Alan Wake, ¿vale? I per l'altre costat tens al propi escriptor, ¿vale? Que han de passar uns capítols per a que tu pugues controlar a l'escriptor. Que és molt interessant doncs, perquè comences a entendre moltes connexions que n'hi ha entre els dos mons. Però vos estic parlant molt de lore, però vaig a fer-vos 5 cèntims de la infografia d'Alan Wake. És un survival horror d'aventura i acció. És de Remedy Entertainment i està publicat per Epic Games. Això és important pel motor que gasten. I se va estrenar el 27 d'octubre. Unreal Engine 5. Què passa? Que estem parlant del joc original del 2010, ¿vale? Que això és una continuació, ¿vale? Amb dos protagonistes, una dimensió oscura i una altra de paral·lela. N'hi ha moments que se interconnecten els dos mons i te fa un lío, la pitja un lío. Mare de Déu, per favor. ¿Vale? És una locura, perquè
hi ha moments en els que no saps si el que estàs veient és real o no. Vale? I una cosa que vaig a dir són els punyeteros jumpscares al més estil The Evil Within. Vale? Perquè estàs jugant, vale? I de repente surt brrr, saps? En la cara. The Evil Within més bé Outlast. Susto. Outlast, perquè me recordava moltíssim el DLC de Outlast del Whistleblower. Vale? Ara tenim un Alan Wake que està més prop d'un Resident Evil, vale? Que pot ser de la primera entrega, però sempre amb aquests tocs de locura, de por, de jumpscares, etc. No vaig a comentar-vos res més perquè crec que és un joc que s'ha de jugar, no només per fer honor a la seva saga, sinó perquè està molt ben parit. Així que des de l'Opistec acabem la repassadeta recomanant-vos que jugueu a Alan Wake 2 i que mireu els directes on estem patint. Lloriste. Susana i videojocs. Això serà sempre? Perquè el podríem gravar. Home, podria fer-ho més formalito i més bonico i me faig aquí mentalment unes melodies per a cada secció i ja està. Dit això, què tenim a la secció de videojocs? Moltes coses. Tenim moltes coses. Titular primer? Sí, ja tiro jo. El Souls-like de Pinocho rebrà nous canvis amb el nou pedaç i ja tenim els primers detalls del seu DLC. Bueno, ja sabeu que jo li he agarrat molta mania a l'Ice of P perquè vaig tastar la demo i me pareix... si jo no sóc una persona que juga a Souls, el primer Soul va ser Elden Ring. Però vale, jugues en Pinocho? Miente, Pinocho! Miente! Santiago! Relaxa't. Coneixes l'acudit? Sí, gràcies. Coneixeu l'acudit? No cal. Benvolguts podcasters, vidents i oients i aquestes coses? Mos cancel·laran. Mos cancel·laran. Bueno, ja quan pujo el podcast ja fica que és... Més 18, no? O sigui, amb contingut explícit, per si de cas. Bueno, Souls és un Souls-like, Pinocho... Bueno, que l'Ice of P, ja sabeu de què tracta, ho hem parlat aquí a l'Opixtec, hem jugat, etc. Hem fet una review, que és molt bo el joc, és difícil, és un Souls com Déu mana, però, clar, si ets una persona que no està acostumada als Souls, l'Ice of P és difícil. Vale? És difícil. Què passa? Que van treure un tràiler, en aquest tràiler van deixar entreveure que hi havia, o sigui, cert contingut relacionat amb el lore del joc on anunciaven un nou DLC. I així ha estat. A banda d'això, s'afegeixen nous pedaç, és que, perdó, però és que l'altre dia em van dir que parche en valencià era pedaç, però parche també pedaç de videojoc i me vaig quedar loca. Sí, un pedaç és un pedaç, un tros. Però bueno, 1 milió de còpies, per cert, que ha venut l'Ice of P, brutal, vale? Perquè el teniu també al Game Pass. Vale? Què hi haurà? Pues una actualització de canvis en armes i equilibri de la dificultat. Bé, parlàvem abans de que era un Souls molt complicat, etc. Que suavitzen una miqueta l'inici almenys del joc, perquè una de les coses que em vaig trobar és que era molt difícil a l'inici. I clar, començar ja en aquest nivell d'hostiamenta, pues la veritat, em recorda l'Elden Ring quan me vaig trobar el primer bitxo que pensava que el podia matar en aquest moment. Vale, això per una banda, amb altres coses, però una de les sorpreses és el Lies of P en si. Va ser una sorpresa per a la indústria del videojoc, per a les videojugadores, però és que ara tenim aquest nou DLC que poqueta cosa sabem, però sabem que estarà a prop. Per què? Perquè mos afegirà també... Què mos afegirà? Mos afegiran noves localitzacions i nous escenaris, vale? Com per exemple el que es va veure al tràiler, que era una coberta d'un vaixell en agitació. Tindrà que veure part de la història de Pinocho? Pues no ho sabem, però de moment ho està petant i no sé si tornaré. Què més, Vioriste? Hora de tornar a Starfield, per si no t'havies deixat... Què pot ser? A veure, he dit això en el titular perquè jo m'he deixat de Starfield. Primera, perquè se li ha dedicat moltes hores. Segona, perquè va arribar un punt en què me vaig avorrir una mica. I tercera, perquè tinc una llista de jocs als que jugar. Vale? Què passa? Que ara, en una beta de Steam, vale, teníem... una de les crítiques que va rebre el joc va ser la falta de compatibilitat amb l'NVIDIA de la SS, vale? Que ara entra en fase beta a Steam. Vale? Si no sabeu què és el de l'ESS, me pareix que ja ho vam anunciar en l'anterior capítol de l'Opixtec, vale? I parlem de tecnologia de reescalat i suavitzat de textures, vale?
que això pues, que ajuda una mica a la renderització del videojoc. Ja sabeu que una de les principals queixes que vaig mostrar jo aquí va ser la renderització d'algunes parts del joc. ¿Vale? Bethesda pues, va escoltar a la gent i arribarà de forma oficial la setmana vinent. ¿Vale? I poca cosa més, anirem veient com és aquesta evolució. Primer, com he dit abans, se publicarà com una beta a través de Steam i no arribarà fins a Xbox fins a molt més endavant. Però bueno, estarem atents a veure quina és la data de sortida. Un professor guanya el primer premi en una fira d'educació amb un aplicatiu basat en la gamificació. Aquest premi ve de Simo. No, Simo és com se diu l'aplicació, perdó, però ve d'una fira educativa que és referent a Europa en quant a l'aplicació d'aplicacions dins de l'àmbit educatiu, com nosaltres li diem, la gamificació. En aquest cas, el que ha fet és que aprendre mitjançant una aplicació basada en Matrix per les quals tu vas avançant en puntuació i de més amb el teu personatge a mesura que vas aprenent, no? O mostrant aquest aprenentatge. Han hagut les primeres queixes, evidentment, perquè la gent tot el que és videojocs és roïn, vale? I per tant no veuen que el que s'està fent amb la gamificació és una adaptació de les noves tecnologies mitjançant la diversió, no? Per dir-ho d'alguna manera, dins de l'àmbit educatiu. Vale? Per què? Doncs el que parlàvem abans, els adolescents d'ara són nadius digitals. Per tant, si no adaptem el contingut a ells, fàcilment augmentem la taxa d'abandono se m'ha anat la paraula. Bueno, d'abandó, està ben dit. No està ben dit, és un castellanisme, no? Abandó... Bueno, que deixen els estudis més prematurament, ¿vale? I jo crec que una de les claus és adaptar-se a les noves tecnologies amb nadius digitals. Acció o efecte d'abandonar en valencià és sí? reconegut. Abandó. Mare meua, no haguera dit... Xa, que m'he examinat del C2, és veritat, jo he aprovat, amb notaza. Cuidao. Sí, perdona. El dissabte tinc l'entrevista l'oral i me donaran pel pempis. Bueno, mos diuen que l'aplicatiu en aquest cas es diu My Class Game, així és com es diu l'aplicatiu, que està donant molts bons resultats i que ja el comparteixen a mig món i més de 2.000 professors ja el fan servir a classe. És una bona dinàmica per a treballar continguts i bueno, adaptar d'una altra manera a l'educació. No sé, Violiste, si has de dir alguna cosa, ja que ets professor. Jo l'únic que he de dir com a professor és que ara s'ha obert una batalla considerable en contra de les noves tecnologies i de les pantalles. És una batalla real. Sí. És cert que no se fan un correcte, no un bon, perquè el bon ús tot dependrà de qui l'utilitza, com l'utilitza i per a què s'utilitza, val? Però no ens vulguin responsabilitzar a nosaltres els professors de la utilitat que li donen els alumnes a les pantalles quan a casa i fora d'ella no se'ls fica mesura. Només hasta aquí puc opinar. Pues moltes gràcies, Beliste. De fet, és un debat que podríem portar en una editorial. Uf, estaríem 2 anys llegint això. No, però està bé, està bé. Bueno, i ara passem a la següent notícia, també educativa. Aprenem la nostra llengua jugant, així és l'aplicació Parauletes! Bueno, Parauletes la coneixerem la gent del País Valencià, ja que Plataforma per la Llengua va llançar aquesta aplicació /joc per aprendre això, la llengua d'una manera més interactiva i més propera als nadius digitals, lligat amb el que estàvem parlant abans. I ara ha donat el pas a tots els territoris del domini lingüístic, així que ja el tenim disponible. A veure, vos explique on podeu descarregar-lo per als vostres telèfons mòbils, per a Android i iOS, i permet aprendre un centenar de paraules a partir de minijocs lúdics senzills que serà evolutiu per nivells, ¿vale? Adaptat i dissenyat per pedagogs i mestres, que això és important perquè el que parlàvem abans, no? de la confiança de cara a l'àmbit tecnològic, no? Hi haurà trencaclosques, imatges, memorització, parells, jocs de parells, etc. La veritat és que molt xulo, hi ha moltes ganes de poder estrenar-lo. Si tot va bé, ho trobarem a Saga, Saló del Gaming, aquest primer cap de setmana de desembre, 1, 2 i 3, a la Farga de l'Hospital de Llobregat, i si el tasteu, la gent que mos esteu escoltant avui i mos esteu veient en directe a Twitch, doncs ja mos direu què tal. Aviseu-mos. I mos queda una notícia de videojocs, no, Violiste? Devolver Digital
compra Systemera Softworks. Ara ho he vist. M'he colat a l'hora d'escriure això. Vale, Devolver Digital el coneixereu per moltes coses, però si heu anat a l'Indie Dev Day és un dels patrocinadors de l'Indie Dev. Està bé dir-ho que n'hi ha empreses grans de videojocs first, de AAA, que aposten per esdeveniments de la talla de l'Indie Dev Day. Doncs això, ha comprat System Era Softworks, que el podreu conèixer per el joc Astroneer, que jo he jugat un molt paregut d'un astronauta que anava per Mart, vale? És una en el cas d'Astroneer no l'he jugat ni he fet cap review, però per a situar-nos, vale? Vos ho passem pel xat perquè vos situeu. Moltes vegades n'hi ha estudis i companyies que les coneixem més per un joc que han tret que per una altra cosa. Bueno, pensa que al cap i a la fi el que s'emporta el renom sempre és el títol, sempre és el joc, que és el que se ven. La companyia, la productora i la promotora o la desenvolupadora estan darrere, però no tenen per què copar les portades. Bueno, la qüestió és que, com podeu veure en Astroneer, tenen un disseny de joc molt atractiu, no? I molt adaptat a lo que estem veient últimament dins de la indústria del videojoc. Ells diuen, des de System Era, diuen que volen continuar fent jocs molons i que veuen a Devolver Digital com un segell de qualitat i que és veritat que això li dona més pes a la companyia. I sí que entren dins del paraigües de Devolver Digital, han fet un anunci a YouTube que podreu veure i res, anem a veure què és el que prepara aquesta fusió, no? I a veure com després del 2016 volen continuar ampliant Astroneer i que ara de cara al 2024 veurem novetats i a veure què és el que ens espera. I hem acabat els videojocs, no? Ara anem a fer el que ens agrada a nosaltres, que és contar-vos coses molt ràpid. Espera, que ficaré el cronòmetre. Però espera, que passem a la transició abans perquè la gent se situï i se prepare. Cronòmetre. Vale, violista, tenim el cronòmetre preparat? No, espera, que no tinc l'Ubuntu. Però hem de vocalitzar molt bé perquè s'entengui, eh? A veure, espera, que pujo això aquí. Ahí està. Per si no t'has enterat. Vale. Teòricament hem de llegir tota aquesta matraca en 32 segons. Però què dius? És el que va passar el primer dia. No m'ho puc creure. El primer dia que vam fer el per si no t'has enterat és 32 segons. 32 segons el primer dia, mare de Déu senyor. A veure, si passem de 32 segons... Bueno, jo penso que sí que cola, no? En 32 segons. Pues si llegim... Sí. A veure, jo m'entrebancaré segur, però... Vinga, va. Però després quan arribes a la peli... Això és meu, faig intro? O tu has fet el pop? Sí, ja ho hem fet. No me'n dóna ni compte. De fet, així. Tenim, a veure, la gent que mos esteu escoltant tenim un avís, ¿vale? Quan nosaltres diem anem a la transició, pop, jo li faig així, li faig una senyal amb el dit per dir-li, entrem, saps? Que lo tenemos todo controlado. Jo la percibixo, però sincerament ara mateixa no era conscient d'ello. Bueno, va, li foto. 3, 2, ja. Vivo anunciarà els nous cogombròfons Insignia i un rellotge intel·ligent amb sistema operatiu propi BlueOS el 13 de novembre. Ja va ser titular fa unes setmanes a l'Opixtec, però toca recordar-ho que ja arriba. El Netflix de la NASA arriba la setmana que ve. Serà gratis i amb molt contingut exclusiu. Arribarà el 8 de novembre amb continguts exclusius de la NASA, incloent sèries inèdites i altres especials. Toma. Disney Plus apuja els preus i llança dues noves quotes. El pla actual passa a dir-se Premium i costarà 11,99 i les noves tarifes seran l'estàndard costant 8,99 i estàndard amb d'anuncis 5,99. Indiana Jones i el dial del destí, la nova del tio del barret i les aventures, arriba a Disney Plus l'1 de desembre. OpenSUSE treu a concurs la renovació del seu logo i el de 4 de les seves distribucions. Volen renovar tant el logo oficial com el projecte de les 4 seues distros variants, Leap, Tumbleweed, Kalpa i Slowroll. Si teniu dots gràfiques i aquestes coses, doncs el de l'1 al 22 de novembre podeu participar. La pel·li del famós videojoc de terror Five Nights at Freddy's s'estrena amb mala crítica però trencant taquilla. La sèrie interactiva de Silent Hill Ascension passa per caixa clink-clink. A banda dels problemes tècnics, toca Pay to Win, sistema de monetització per adquisició de punts d'influència a l'hora de prendre decisions en cada capítol.
Ara podrem llogar apartaments gràcies a la nova expansió Es Yoga que ha presentat avui EA. El 7 de desembre arribarà a les nostres cases ampliant la família del simulador de vida Els Sims. El mite de la cançó Now and Then, una IA desenvolupada per Peter Jackson, recupera la veu de la demo de la cançó cantada i composada per John Lennon per poder acabar-la. Ja podeu escoltar la nova cançó dels Beatles a les diferents plataformes. Pues, xata, Què hem fet? 1 minut 39. Hola, tio! 1 minut 39 És que hi havia i molta 24. Hi havia molta teca. Conste que jo he intentat llegir super ràpid, espero que s'hagi entès tot. No patiu perquè després a la descripció del podcast ja vos posarem de lo que hem parlat, però ja sabeu que el per si no t'has enterat és una manera ràpida de contar-vos titulars molt breus per a que estigueu al cas. Que, I ara... És curiós perquè són titulars breus, però depèn del titular expliquem més coses que en les pròpies notícies a És vegades. És tela, Som tremendos. O sea, més Potser que un titular... millor hauríem de pensar millor lo que és notícia, lo que és per si t'has enterat. Potser hauríem de buscar la definició de titular. Estaria bé. Titular. No? Perquè titular no és un titular, no és res més que un titular, no és un resum. Bueno, i ara anem amb ordinadors, mòbils, tecnologia, amb el violiste. Santi! Tecnologia! Ja veus, que preciós, que bonico. Estes intros maravilloses. Clar, pues bueno, li pego, no? Perquè jo aquí te faig la intro. Jo aquí titulars tinc... HP. Què ha passat amb HP? Pues HP para los amigos. HP, Hewlett Packard, estos que van sortir d'un garatge allí a los estados yanquis. Pues bueno, la multinacional va inaugurar el passat 24 d'octubre aquí a Sant Cugat del Vallès la Masia Experience Design Center. Collons. Sí, tot preciós, una meravella. Bàsicament el que no deixa de ser un nou espai dins del seu complex que ja tenien a Sant Cugat, on treballaran per desenvolupar les experiències digitals dels seus productes, vale? A escala mundial. És curiós perquè serà l'únic centre de disseny fora dels Estats Units. Seguim amb Apple. En el cas d'Apple és que fa uns dies, va presentar els seus nous xips M3 fabricats en 3 nanòmetres i els primers ordinadors que l'integraran seran els MacBook Pro i els iMac. ¿Vale? Pel que respecta a Apple, disculpeu-me un momentet que m'he fet la pitxa oblio, corte. Vale. Perquè respecte a Apple, la principal novetat són els nous processadors. Cadascun d'ells va destinat a un tipus de producte en concret. La targeta gràfica integrada en aquests processadors ha sigut molt millorada. També cal dir que les comparatives que es tenen amb els anteriors processadors diuen i esperen-se'n que funcionen de meravella. Que s'han presentat també, es van presentar, per cert, fa qüestió d'un dia, els nous MacBook Pro. Cadascun d'aquestos, com vos comentava, tindran un dels processadors, estarà l'M3, l'M3 Pro i l'M3 Mac. Pantalles de 14 i 16 polzades, res de l'altre món i res nou dintre de lo que és el ventall d'Apple i els seus portàtils. I finalment també els iMac 3 es van presentar, el nou tot en un de Macintosh, d'Apple, que també incorporaran aquests els seus més innovadors microchips. Algun dia tindrem algun Mac? No. No és per tastar-ho. No, que va. No és per tastar-ho. Ni per tastar-lo, ni per menjar-lo, ni que me'l regalen. Ho sento molt, no soc de Mac. Jo, mira, antes, i les coses com siguen, soc de Linux perquè m'agrada trastejar. Però abans de comprar-me un Mac, me compro una Surface Studio. Bueno, és veritat. Aquí a casa, nosaltres els dos tenim Surface. El violista té una Surface Pro i jo una Surface normal, no? O tenia un nom... Tu la Go i jo la Go, Pro. això, Bueno, Go. però la Pro ja té uns Però anyets. està molt bé, està molt bé. Nosaltres estem molt contents amb Microsoft, estem molt contents amb Android en el cas dels telèfons mòbils, i mira que hem tastat diverses Xiaomi. He de dir que estaria més content amb Windows Phone, però la van liar parda i van vendre Nokia i la van cagar. Només hem tingut sistema Android, no? No hem tingut... No, Android i ja està. I Android i ja està, això. Marques, que és el que he dit abans, sí que hem tingut diverses, però bueno.
Mos quedem amb Samsung, sí, francament, però bueno. WhatsApp canvia. A mi cada vegada que veig Te algo de cagues. WhatsApp me Sí, cague. sí, dona yuyu. Bueno, bàsicament el que comporta en WhatsApp és que cada X mesos surten unes actualitzacions i les actualitzacions actuals comporten, doncs bueno, se'n va KitKat, el suport per a l'Android de 2013 o 2014 més o menys ja deixa d'existir i bueno, vos dic quatre incisos del que arriba. Podrem respondre imatges i vídeos més ràpid quan els tenim oberts. Els missatges que actualment se poden fixar en un xat, que ja estaven, la novetat real no deixa de ser que és que caducaran a les 24 hores, als 7 dies o als 30 dies, s'autodestruiran automàticament, es desfaran automàticament. A partir d'ara, que estava en beta, però ja podem crear canals, ¿vale? Estava disponible a setembre, però s'ha obert l'opció per a tothom i tothom podrem crear-ne. Això sí que és veritat que els influencers i els creadors de contingut ja havia qui tenia ja accés i tenien ja canals a WhatsApp. I n'hi ha qui ja treballava amb Telegram que ho tenia molt abans sí, de WhatsApp. Sí, bàsicament. Sí, perquè a més Telegram, perdó per l'incís, però cada 2x3 n'hi ha actualitzacions. De fet, quan entres a la versió web, després te surt el resum de les actualitzacions que hi ha hagut. Està molt bé, la veritat. Arriben els passkeys, com tot el món que utilitzem el KeePass en l'època i seguim utilitzant-lo per a guardar totes les nostres contrasenyes, doncs bueno, arriben passkeys, són la clau d'accés que podrem fer servir amb el WhatsApp per tal de verificar determinades altres aplicacions o el propi WhatsApp en comptes de que ens arribi un SMS. Molt bé. Arriben els missatges de veu que s'autodestrueixen, al igual que els missatges d'escrits i les fotografies que només podies veure una vegada. Podrem utilitzar oficialment ja 2 comptes en el mateix mòbil per a tots aquests que tenim dual SIM. Es redissenya l'aplicació en Android per assemblar-se una miqueta més i unificar l'estàndard de l'empresa tant en Android com en iOS. I finalment, doncs, bueno, podeu respondre els estats amb el vostre avatar. Puc dir que mai he gastat res d'això. Res. Els avatars, ni els stories, ni res. Però és que això passa en Telegram. Jo, per exemple, Telegram és una aplicació de missatgeria. És com una espècie de xarxa particular o privada de missatgeria que jo no he utilitzat en la vida en la meitat de les funcions. Ojo, n'hi ha bots, n'hi ha canals de notícies, n'hi ha de tot. N'hi ha moltíssimes coses, però a l'usuari mig, com jo per exemple, no acostumem a donar-li canya. Segurament influencers, gent que treballa en xarxes, community managers, gestió d'empresa i tot això, doncs és possible que sí. Sí, clar. Al final no deixen de ser els serveis de missatgeria instantània, no deixa de ser tampoc una xarxa social. Ho estan convertint en tal, Ahí està. És la idea de WhatsApp, per això tot això. Bàsicament, de fet, lo dels passkeys arriba en segones intencions. Bàsicament, i disculpeu la redundància, la finalitat de WhatsApp és que ja estan provant en alfes la venda de productes mitjançant l'aplicació. Vaya! No Clar, com els faltava. Com fas una venda de producte segura? Si tens que fer un pagament mitjançant targeta o mitjançant PayPal. Ja ho tens fet en un. Doncs el format, claro, ho tens tot en un i mitjançant el xifrat de banda a banda i de la mateixa manera que fem amb PayPal podràs relacionar la teua targeta amb WhatsApp, però a l'hora de fer el pagament aquesta targeta no serà intermediària ni serà tramesa en la transacció. Les targetes de crèdit ja estan pel retiro. Sí. Totalment. Avui en dia ja. Continuem amb Audacity. Pues bueno, el popular editor d'àudio que tot Cristo hauria de conèixer i tot el món hauria d'utilitzar, i els meus alumnes utilitzen, i no m'han donat cap premi. No m'han donat cap premi. I no cal que sigues professional, perdó que repetisca això, però està molt bé per a començar a treballar, sobretot els creadors de contingut. En tots els àmbits. No vos ratlleu, que en tots els àmbits l'Audacity vos farà servei. És de codi obert, és gratuït, és fàcil d'utilitzar, cada vegada la interfície se fa molt més familiar, ¿vale? Doncs bueno, s'actualitza en novetats. Són novetats que possiblement per a la gran majoria de la humanitat no resultaran del tot rellevants, però per als que l'utilitzem a diari o setmanalment, doncs sí. Bàsicament, per a l'MP3, ara, a partir d'ara, sempre s'utilitzarà el mode estèreo. Abans podies triar si sortia per un canal, per l'altre, però el mode estèreo conjunt s'utilitzarà ara.
N'hi ha una nova graella de Beat and Beezers. Bàsicament el que serà és més fàcil alinear els clips en un tempo i ritme concret sobre el projecte. Tindrem la nova eina del Team Stretch. Jo els noms no tinc ni punyetera idea de lo que són en anglès perquè no sóc tan màquina, però sí que sé lo que és perquè utilitzo l'Audacity. Serà més fàcil canviar la durada d'un clip d'àudio, bàsicament, ¿vale? Normalment quan tu canvies la velocitat d'un clip d'àudio, per a fer-lo més ràpid o per a fer-lo més lent, el ralentitzes o l'acceleres, se sol canviar la tonalitat. Moltes vegades s'escolta com una mica més artificial. Doncs bueno, s'ha buscat la manera, suposo ja que també van encarats una miqueta cap a la intel·ligència artificial, el que parlàvem abans una miqueta dels Beatles, ¿vale? Per tal de que aquesta tonalitat no influïs en la qualitat de l'àudio, perdó, no influïs en el color de la veu ni en la manera de cantar, però sí que influïx en que no es distorsione la tonalitat de l'àudio. I bueno, la nova vista de l'exportador, que ara en comptes de fer 50 finestres per a ficar 50 dades i exportar el teu projecte a WAV, a MP3, a FLAC o a qualsevol tipus d'arxiu, havies de passar per un seguit de finestres que ara ja no passarem. Ara s'ha simplificat tot en una sola finestra. Bueno, gasteu-lo, trastegeu-lo perquè és superinteressant i la veritat és que quan li agarres el truquillo està guai. I ara passem a Ubuntu. És el preferit del violista. El sistema operatiu que estic utilitzant jo per a treballar aquesta setmana, que sempre vaig canviant alguna cosa, i en el meu cas és l'Ubuntu Studio, doncs bueno, pel que respecta a l'Ubuntu 24.04, que arribarà l'any que ve, concretament al mes d'abril, per néixer el 04. Falta un mes i 2 mesos per acabar. Doncs l'Ubuntu es caracteritza bàsicament per funcionar amb compilacions de llarga durada, amb compilacions de 6 mesos en 6 mesos, i finalment arriben les compilacions diàries. Què significa? Doncs bueno, per a totes aquestes persones desenvolupadores que volen reportar errors, que volen fer propostes, que volen modificar el codi i aquestes coses i volen fer la seva aportació, doncs Ubuntu ja estarà disponible per actualitzar-se diàriament. Sempre n'hi haurà una imatge penjada a la xarxa i actualitzable amb totes les novetats que duguen a terme els desenvolupadors del sistema operatiu. Molt bé, i ara me fa gràcia el nom, però me n'anem a Vivaldi a 2. Oh, per favor. Tots aquestes fabuloses persones que acostumeu a seguir... Jo sóc seguidor de l'explorador d'internet Vivaldi. Val? És molt polifacètic, molt versàtil, molt manipulable, molt modificable, tant que a mi me satura i per això ara no l'utilitzo, però les coses com siguen. Doncs bueno, per a tots els seguidors que conegueu l'explorador i per als que no el conegueu, sempre portava incorporat un videojoc particular desenvolupat per la companyia. De fet, me pareix que a l'anterior temporada vam parlar del joc. És possible, sí, perquè és quan se va presentar, si no fa un anyet o alguna cosa així, o any i pico. Doncs bueno, arribem a la segona versió i la gràcia i la curiositat d'este gran videojoc dintre de l'explorador més barroc i configurable, doncs bueno, bàsicament és una perfecció, és una millora, una oda als jocs arcade clàssics més típics i que està disponible per a tothom, a part de dintre de l'explorador, també per primera vegada a Steam. I ja no tenim res més en quant a tecnologia, que segurament hi ha moltíssimes coses, però sempre diem que el món de la tecnologia avança a passos agigantats, però aquesta és la tria que ens ha portat el violista avui. Una cosa que se m'ha oblidat dir abans és que avui els beta del Super 3 han estrenat nou videojoc. Vale? Només vos dic això perquè és que s'ha estrenat avui, no m'ha donat temps de més, però m'agradaria que farem menció. Ja en parlarem la setmana vinent amb més detall. I ara, què toca, violista? Agendaka? L'agenda! Ah, no? Encara no? Perdó, és que m'ho has preguntat. La transició primer. Haver fet transició. Què tenim? Oh, l'agenda, tota l'agenda. Hem de tornar a fer un concert d'estos. Ara per Santa Cecília podríem fer alguna cosa. Sí. Sense temps, però bueno. Ja estic ahí. Què tenim primer? Doncs bueno, n'hi ha poca cosa, però la poca que n'hi ha és molt rellevant. Els actes de celebració dels 25 anys de Softcatalà. Doncs bueno, la plataforma catalana que es va expandir cap a Soft Valencià i Soft Balear i Soft Andorrà i Soft no n'hi ha tants, me pareix, no? No, bueno, és igual. no. La qüestió,
A Catalunya, a les Illes Igual mos hem Balears inventat algú. i al País Valencià, principalment. Doncs se celebren els 25 anys de Softcatalà i concretament a les Illes Balears el dissabte 11 de novembre a les 11. Al lloc, Can Alcover. Al País Valencià se celebra el Divendres. no sé parlar. El divendres 17 de novembre a les 7 hores, també. I el lloc, concretament, serà l'Umbracle del Jardí Botànic de la Universitat de València. Molt xulo. I aquí a Catalunya serà el dissabte 16 de desembre a les 10 del matí, durarà una miqueta més, suposo que perquè és la celebració oficial, i es farà a la Pedrera, concretament a la Casa Milà. M'agradaria dir una cosa, i és que el dia 11 a les 11, el dia 17 a les 7 i el dia 16 hauria de ser a les 4 de la tarda o a les 6, perquè rimés. No, però bueno, molt contentes d'aquesta notícia de les celebracions que es faran dels 25 anys de Softcatalà, i res, esperem poder anar i podem fer-vos crònica en algun a les Illes Balears no crec, perquè mos pilla molt. Estaria guapo, però 11 de no novembre igual ve la cosa una mica falta una setmana. És que no. Però intentarem, el País Valencià potser tampoc, però a Catalunya segurament sí que podríem arribar-nos. Barnalàndia, que ara estem més a prop d'aquí. I ara passem a 2 esdeveniments de videojocs, un relacionat amb Catalunya i l'altre amb una cosa que sempre fem aquí. Pues bueno, la Game Connection Europa se celebra avui, s'ha celebrat, i demà 3 de novembre a París, i acull vora uns 3.000 professionals del mundillo. Entre estos 3.000 n'hi ha 9 empreses del videojoc català que sota l'estandard Catalan Arts representen els videojocs més rellevants o com a mínim més creatius dels països catalans. És interessant perquè ja vam poder veure producte català de la indústria del videojoc a la Gamescom a Colònia, Alemanya, i ara donem el pas també a París amb la Game Connection Europe, un procés d'internacionalització de la indústria del videojoc català. Va, violista, que fa només un any ja que vam anar! Hosti, que fort. Com passa el temps. Al diciembre. Algun dia vos donarem la sorpresa de que anirem. Jo ja li he demanat a la Generalitat de Catalunya que per favor me posi dins d'una de les maletes dels treballadors per anar a París? Per anar en algun esdeveniment de videojoc a l'estranger. Jo ho he demanat, després que me facin cas. Escolta, aquí te fa manso mi arroyos per demanar que no quede. Jo demano i ja està. I tanquem l'agenda en la BlizzCon 2023. Demà comença la BlizzCon, 3 i 4 de novembre de 2023 a Anaheim, Califòrnia. La podrem veure en directe a la pàgina oficial a partir de les 7 de demà divendres i a partir de les 8 hores de dissabte. Ja sabeu que els horaris d'aquí, el Pacific Time, doncs és com va la cosa. I una altra cosa, nosaltres normalment ho retransmitim, però després dels casos d'assetjament que va haver-hi de cara a un gran nombre de dones dins de la indústria d'Activision Blizzard, vam decidir no fer la retransmissió de res que tinguera a veure amb Blizzard. Però ara ja han dimitit un dels cabeçons eixos, no? A banda de que, bueno, encara les coses s'estan acabant de netejar, com la compra ja s'ha fet efectiva, ja prompte podrem, per part de Microsoft, d'Xbox, ja podrem prompte tornar a tenir contingut de Blizzard dins d'aquí de la casa, d'Activision Blizzard, i una d'elles era la BlizzCon, que no sé si vos en recordeu, però va ser un dels primers esdeveniments que vam fer seguiment així en directe al meu canal, i fa 4 anys, i va ser la veritat molt xulo i molt especial, perquè s'ho saben currar molt bé. Si no sou de les afortunades que heu pogut comprar-vos l'entrada i anar, doncs almenys ho podreu veure en directe a la pàgina oficial. I tanquem el podcast d'avui amb curiositats, però abans... transició. Curiositats! És que no puc, de veritat. Jo intento ser seriosa, però és que no pot ser. I tornem amb la NASA. Què tenim? Bueno, la NASA no se NASA i, pues bueno, la sonda Lucy de la NASA. No sé si sabeu quina és la sonda Lucy. Doncs bueno, bàsicament és una sonda destinada a fer fotografies i investigar en la distància l'asteroide Dinkinesh. Cuidao. Ojo peligro. Sabeu què és l'asteroide Dinkinesh? Algú coneix l'asteroide Dinkinesh? No sé, a mi em sona Teletubbies. En sèrio? Dinky. No em sona, ho sento. Ignorant total. No, bueno, jo he de dir-vos que tampoc la coneixia aquesta, o sigui, estem al corrent de moltes coses, però no? En aquest cas no. Bueno, no res, és el que vos estava explicant. És una sonda especialitzada en la investigació d'asteroides i la cerca de materials en la distància en els asteroides. Sabeu que ha arrencat fa un temps fins aquí la recerca de materials, minerals i coses per a forrar-se i
Vestit en qüestió científica i d'investigació, ¿vale? Bueno, però l'objectiu és trobar mineral ric. A més, ara que la Xina està plantant la canya a los estados yanquis de que no sortirà terra de l'estat asiàtic, doncs los estados yanquis estan ficant les mans en la cabeza. No puede ser. Tendremos que ir a buscarlo en la luna. Bueno, és igual. Tonteries a banda, ara ens fiquem serios. La sonda Lucy està destinada a buscar i a la recerca de minerals i curiositats P3, suposo, en els asteroides que van rondant pel nostre sistema solar. En aquest cas s'ha aproximat a l'asteroide d'Inquineix i la curiositat és que pel que respecta a un d'estos xicotets asteroides que anaven a fer aquesta xicoteta indagació, val? Resulta que s'ha trobat que no n'hi ha un, que n'hi ha dos. Un asteroide més gran i un satelital que va pegant voltetes. Està orbitant al voltant del mateix asteroide. Correcte. I alhora l'asteroide està en el seu curs? Que fort. Tal qual. Quan s'han apropat, doncs bueno, resulta que en comptes de veure l'asteroide en formato gran, ha vist l'asteroide i el xicotet asteroide al seu voltant. Què és el que fa tot això? Doncs bueno, bàsicament aquesta sonda va més enllà, encara va molt més lluny per tal d'arribar fins a l'asteroide principal, que té uns 4 quilòmetres de diàmetre i que encara trigarà un temps a arribar. Uau, que xulo. Per a tots aquells, i ara ja acabo, que vulgueu seguir quina és la trajectòria que fa la benvolguda Lucy, vale? La benvolguda... doncs bueno, tenim una pàgina web que es diu Where is Lucy? Val? La compartixo. I que podreu comentar i veure exactament i en situació real, a temps real, el nostre sistema solar i a quin punt es troba la Lucy. Fins i tot passarà i començarà a indagar en el cinturó d'asteroides de planetes com Mart. Que guai, és el que parlàvem abans del tema d'apropar aquestes coses, perquè si no siguera per les xarxes socials o per les RSS o les plataformes de stream, aquestes coses ni les podríem veure ni les esbrinaríem si no siguérem persones que estan en blogs, com fèiem abans, no? De fòrums i blogs relacionats amb l'espai, no? O amb la ciència espacial. Però molt interessant, de fet ja anirem veient com evoluciona el tema, perquè ara vaig entrar una mica en política, en el sentit de que com l'Estació Internacional Espacial Internacional... política no! No, però a veure, que t'he sentit amb això. Com l'Estació Espacial Internacional té dos parts, una que és la russa i l'altra que és la dels Estats Units i membres de les diferents NASAs d'altres països, NASAs, perdó, és que per mi la NASA és la referència, sabeu? Però cada un té el seu ja ho diré. Ara quan acabes ficaré unes dades sobre la taula que acabo de trobar. Vale. La seua... joder, és que se m'ha anat el nom, perdoneu. El seu equip espacial. El seu equip. Vale? Ja quan me surti el nom ho diré. Què passarà amb tot el que està passant a la Terra a nivell polític entre els països? En teoria, esta taula creada amb els diferents actors que treballen en l'Estació Espacial Internacional, se suposa que això han de mantindre's neutral, però bueno, ja ho veurem. És un apunt perquè ho estem seguint. I ara el violista ens dona les dades, entenc que de la sonda Lucy? Sí, tal qual. L'asteroide d'Inquineix li queda un dia per a arribar, vale? Bueno, de fet ha arribat avui, és el que és la fotografia que ens hem presentat. El següent asteroide arribarà el dia 20 d'abril de 2025. Hòstia! Cágate l'orito. El següent asteroide, que es diu Eurybates, arribarà el 12 d'agost del 27. Vale? El següent, que es diu Polímele, o Polimele, no sé exactament, arribarà el 15 de setembre de 2027. A Leucocus arribarà el 18 d'abril de 2028 i finalment a Horus arribarà l'11 de novembre de 2028 i el més llunyà de tots, Patroclus i Menoetius, tots són noms grecs, t'has donat compte? Vale? Doncs arribaran, si estiguéreu veient la imatge vos ho ficaria, és molt xulo, estan super a les afores, ja en pròpia òrbita quasi de Júpiter, vale? Arribarà
concretament el 2 de març de 2033. Bueno, Ojo, aquestes són les dates que s'esperen. encara estaré a l'Opixtec en marxa per poder fer el seguiment? Hosti, estaria guapo. Estaria guapo el... Bueno, de D'aquí fet 10 estaria anys. guapo ja que només el 20 d'abril del 25, per quan arribi el Donald Johansson, ja estaria xulo. Perquè significaria que l'Opixtec intermitentment, però porta ja 5 anys actiu. Bueno, doncs amb aquestes últimes dades, curiositats, informació sobre la NASA, que avui ha estat al voltant de la NASA, la veritat, comencem ja a dir-vos adeu. Hasta luego! Mos veiem la setmana vinent. La setmana vinent no hi ha res especial, així que seguirà el curs habitual de la programació, tant al canal de Twitch de Cimer Valenciana com al canal de Twitch del Violiste, que no sé si hi ha algun canvi, com a l'Opixtec. Ja sabeu, anirem mirant les notícies que vos volem portar per aquesta setmana entrant, i si teniu alguna coseta per a dir-vos o que voleu que comentem en directe, doncs mos la feu arribar al perfil de l'Opixtec, de xarxes socials. Recordeu també que tenim canal a YouTube i per tant ara els vídeos ja no estan en Cimer Valenciana, sinó que els podeu recuperar a el propi canal de YouTube de l'Opixtec, i per la resta, doncs ja sabeu, podreu escoltar-nos a Spotify i ja està. I a audio.com. I audio.com, ai, perdó, és que encara m'he d'acostumar. És nova, és el segon capítol que pugem. Bona nit! Adéu! Bon cap de...